Què passa, família? Com estem? Aquí estem a Origins, el mapa de l'origen de tot, on va començar tot, amb robots gegants, amb 4 tios aquí que no sé qui són, la veritat, perquè no em sé la història d'aquest joc, perquè és més enrebaçada que jo que sé, que... Sí, ningú se la sap. Aviam, realment, aquest mapa... Ui, què t'ha passat? Ah, vale. Aquest mapa no és, òbviament, d'origen, no té res. Se suposa que és una realitat alternativa que està com a part i aquests són el grup... Bueno, aquest vídeo que no va ser un gameplay s'ha tornat una explicació de la història d'Origins, vale? Sí, vale, perdó, massa No, detalls, que és broma, explica. Jo no tinc ni puta idea, o sigui... I bàsicament... Hòstia, que em mataran. Bàsicament... Joder! Loco! Bueno, no pot ser això! No pot ser... Uah, els estic rebentant a tots, vinga, va. Vinga, va, a dormir tothom. Ei, no! Què està passant? Sisplau, fes això d'aquí al mig. Vale. Estic un moment, tio, no puc... O sigui, a mi no em podràs curar fins que no acabis això. Bueno, sí, ja em podràs curar. Ja. Mentre saps ben explicant la història, saps? Mentre intentes sobreviure. Vale, llavors... Vale, ja està. És com un grup a part en una realitat alternativa. Perdoneu, és que sóc un manco, saps? I ell és un pro i bueno, ja sabeu, les coses que passen. Llavors... Bueno, simplement em vaig veure la història així a part perquè m'interessava, mai m'havia enterat de què anava res. Sí, jo també vaig veure un vídeo de 40 minuts o així, però que no em vaig empanar de res. Ets un noob, loco. El que vaig veure jo durava 5 hores. Vas veure 5 hores? Sí. Però... I té algú productiu útil amb la teva vida? No va ser l'època. No va ser l'època. Bueno, però... O sigui, a vegades, jo què sé, tens de treballar per arribar a final de mes i tal, i altres pots veure un vídeo. Exacte. No, però bueno, és una història... És molt enrebaçada, I aquesta és el que deia, una història alternativa... Hòstia, m'ha tocat el Zombie Blood. I després com que apareixen el Nikolai i el Richtofen i el grup de l'altra realitat alternativa i es coneixen, no sé, és una paranoia com una casa. La qüestió és que això no és el grup que estava en el Kino der Toten original. I no et semblaria que tot això és una excusa més aviat com per donar-li un sentit a tots els mapes que van fent, saps? Però que no tenen cap puta lògica i diuen, bueno, doncs ens inventem aquí una història que ho connecti tot i que cada cop es torna més rara, o sigui, no sé. Ja en el 4 perd bastant el sentit. Home, òbviament. Bueno, i aquest mapa és el 2, o sigui, imagina't. És que si tenim en compte ja els mapes al 3 ja és que, bueno, flipem. Però ja explicarem la història en propers episodis d'explicar la història de Calum. Farem també un vídeo de 5 hores. Exacte. 5 hores és poc. I dividit, saps, en vídeos de 10 minuts. Per monetitzar-ho tot. En vídeos de 10 minuts no, tio, guai, després retalla-ho tot, saps? Clar, tio, aviam, hem de monetitzar, pensa que cada vídeo de 10 minuts et dona, jo què sé, 3 pavos, a lo millor, no sé. És que tampoc et feu ni el tato ara, així que fer estimacions és bastant difícil. Però bueno, poc a poc. Has dit 7 pavos? He dit 3 pavos i ja és tirant molt a l'alta, saps? Almenys hem de tenir uns 10K en visites. Però, vamos, primer hem de poder monetitzar, em sembla que no podem. Vamos, és que ni 10 cèntims. Epa! Bueno, també hem de tenir en compte que la gent s'ha de tragar un anunci del nostre vídeo, saps? Sí. Ha de voler veure l'anunci per després seguir veient el vídeo. Sí. Difícil que s'ho I això no és gaire probable, la veritat. No. Vale, què vols fer? Sí, m'he donat compte que estem a la ronda 5, no? I jo vaig amb la pistola, Ja, bueno, perquè ets un noob. Sí, molt noob, però... Bueno, sí, t'anava a dir molt noob, però has mort més tu, no, merda. Ai. Vale, podem anar obrint ja, que ja ha parlat la nena aquesta. Vinga, va. Vale. Però esperem a que surti una miqueta. Però no massa, perquè... Uf, no, anem tirant ja. No, ja no podem marxar. Ei!
No passa res, tranquil, home, tranquil. Sí, respira, respira. Surt d'aquí, cony. Respira tu, tio. Qui és el que es preocupa? No, ja, Només. però Estem en respirar el- necessitem Recordo que tots. estem en el 3, no en el 2. I què vols dir amb això? És bastant més fàcil. Ai, per què m'està donant alguna per l'esquena? Ai, vale, és un coix. Recorda que sempre que diem és més fàcil o alguna cosa així, acabem morint. Ah, merda, També joder. és veritat. Oh! No pot ser, tio. Cap enrere et vindran per allà. Ets un noob. Oblida't de mi, deixa'm morir. No, no, aquí no m'oblido de ningú. Bé, doncs no sé quina volta has fet aquí. Oh! Toma. Explosión. Bona, bona, bona. Eh? Bueno, Soc un t'ho estic màster. deixant perquè confiïs, saps, aquesta partida. Sí, va, vinga, Uau, va, no ets t'expliquis fatal. històries. Esta vez he tenido suerte. Em dupliques Sé en que pasta, más hay no, abajo. jo no vull dir res. Mira, aquí tinc una arma nova. Sí, sí, però ves Sí, a sí, morir. sí, tranqui, ja obro jo. Háblame de esta gente que nos llama. Ya, ¿Dónde bueno. Bueno, está? caixa, em sembla que no. Sus palabras enloquecieron a mi amigo. Llegó a convencerse de que su voz era un mensaje de los antiguos. Shiva, no sé què és aquesta Shiva. Hòstia, què ha passat? Místico conocido como Acarta. Què passa? Un altre cop, tio? Tio, què t'està passant? Jo què sé, tio. No, cuidao, Loco, cuidao. Loco, és que... Vull dir... Pots tentar la sort 3 vegades i... És que i ha no caigut esperis justament que- al peu i no sé, com que m'ha retombat algú i m'ha donat un cop un Joder. zombi i m'ha coincidit amb la caiguda del peu i clar, jo pensava que, no sé, que havia sigut al peu. Joder, I macho. m'he quedat anar allà 2 segons quiet i justament han vingut 3 zombis i han fet pa, pa, pa. Que a sí, la que merda. això és perquè t'he duplicat en kills i has dit això no pot ser, va, Bueno. anem a acabar la partida. Aviam, aquesta era per calentar, aquesta és com un calentament previ a la partida en sèrio, saps? Bueno, pues, Vinga, pues va. aquí estem, aquesta va en sèrio, ja hem acabat el calentament, pi, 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 pi. Sí, sí, el calentament, aviam si calentes tu les neurones. Sí, bueno, les neurones, tornem els a dits, provar. és que... Joder, és que avui justament m'han operat un dit, saps? I per això jugo tan malament. T'han fet una lobotomia, Exacte. o què? Vale, aviam, anem a pillar el xicle. Ai, el xicle. Ja se m'havia oblidat que estàvem en el 3. No! Ui, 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 ui! Ai, No agafis el xicle ara! canviem els papers. No, és que no he pensat en no agafar el xicle. Sí, sí, és que ja havia d'acabar això. No matis els zombis, tio. Ja, tio... O sigui, a la ronda 1 no pots matar zombis. Com? O sigui, no pots matar quan estàs mort, que no tenen pasca. Ah, vale, sí, sí, vale. Joder. Vale, doctor. Vas a Ai, contarnos lo que bueno. han estado haciendo aquí Aviam, los pues tuyos. l'anterior partida era de broma, o sigui, estava trolejant clarament. Sí, no, Qualsevol ho sí, pot ja, veure. ja. Vamos, Sí, sí, els meus 3 últims vídeos diuen lo contrari, vamos, aviam, Ja, no fotis que el carrito l'he fet jo sempre. Bueno, és que clar, tu el millor has penjat els que millor queda, saps? No, Jo crec que els que... Jo ho penjo quasi no, tot. No, jo penso que els que... Jo ho penjo quasi tot, sí, tant. Bueno, pues que els teus subscriptors I tant. vagin al meu canal, has de subscriure el teu i vagin al meu, que trobaran contingut més No, no, objectiu. O sigui, jo penso tot. Una merda, tu d'objectiu poc tens, I jo crec que poc tens. Vale. Vinga, i encara estàs matant zombis, tio, que estan sortint tots a tu. ¿Creen que soy uno de ellos? No, no, no. Joder. Olé. Va, com mola l'efecte del zombie blood. Este cerebro Apa, es del cadáver que tenía el alemán en ¿así? su búnker. Vinga, La pala... estic ja aquí està. mirant. Està aquí baix. Bueno, jo n'he agafat una. Sí, però és que només sé la localització d'una. Pots I agafar una? després n'hi ha una altra fora. Ah, vale. Ei, que encara està viu aquest, que he agafat 3 cops. Que no sé, estaria bé un dia, jo què sé, ficar-se a estudiar la localització de tot i el que es pot fer en aquest mapa. Uf, No estaria mal estudiar-se una mica el que se suposa que s'ha de fer aquí, saps? sí, sí. El que no m'ha estudiat quan anava al col·le ho estudiem ara. Haver estudiado. Uf, tinc aquí uns quants amics. Ui, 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 ui. Ei. Voy. No, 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 si estic bé. A veure! Joder, m'ha Estic dit un robant tope una de mica ràpid, d'esquins aquell. Tenen un comportament llibre raro. punts, tio. Com? Què vol dir raro? Sí, perquè hi ha hagut un zombi que quan l'he cuchillat m'ha vingut corrents. O sigui, normalment això passa amb l'últim de la ronda, no amb un normal, però bueno. Ja.
Bueno, també pot ser que sigui l'últim que hagi spawnejat, I a la no? ronda 3, no? No. És amb l'últim, o sigui, perquè hi ha vegades que queden 2 i fins que no mates el penúltim... Vale, l'altre no corre. Però bueno, això m'anava al... No! Joder. Venga, va. Joder. Bueno. Toda la familia aquí. Joder. Bueno, va. Bueno, ja ho ve. Yo diría que estem propers, sí, estem a final de ronda, ja m'ho imaginava. Aviam, quedaven uns quants, Eren 1.000 de pasta almenys. M'has Ja. denegat 1.000 de pasta, tio. Ai, pobret! Qui és aquesta veu que m'he sentit 40 cops? No pot ser, tio, no pot ser, no pot ser. Qui és? L'hem fet 3 vegades aquest mapa i no sabem qui és. 3 i 50.000 cops. Fora de càmera. Podem marxar ja, sisplau, tio, no vull passar malament. Obro, va. Anem. Sin munición, no os Jo vaig arrepentiréis. tirant, Buah, joder, No me Salvat preguntes de miracle. cómo, pero parece que nos hemos hecho con nueva munición. Ai, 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 ai. Joder. És veritat que van sortint per aquí. Vaya pues, acabo de encontrar otra arma. Ah! Hòstia, estic com una mica rodejat. Uepa! No! M'han tombat, joder, quina merda. Buah, pues loca, sí. He jugat fatal, tio. Estic vermell. No, tio. Ah, no em deixa pillar l'arma, tio. Quan vegis el vídeo fliparàs. Oh, que bé. Vale. Hi ha caixa? Ah, sí, hi ha caixa. Vale, però bueno, això de salvar el company... Sí, és que no se'm dona massa bé ajudar la gent. No, ja veig, ja. Voy. Joder, ara he caigut jo 2 cops, tio. Joder. Hi ha algun zombi més? No matis a l'últim, que No. anem a fer l'1 de la caixa. O sigui, també... Vale, sí, anem. Ai, em sembla que aquest és l'últim. No, el Ai, matis, no, ai, no, ai, no. ai. No! Ula, m'ha donat 2 cops, m'ha deixat vermell, Vale, ves-ho fent. Ai, la corrent. On s'activa Joder, aquí, no? aquí ¿Alguna de su Vale, pues si estem al sols en aquesta zona, ens va més ràpid. Cuidao amb el zombi, aprovechar en nuestra No ataquis a ningú, no ataquis, Ai, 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 només ¿Cómo aquí. la abrimos? Joder, ja estic vermell una altra vegada, tio. Com està passant això? Hòstia. Vale. Agafa caixa, si vols. Pues vamos a ver si el alemán decía la verdad. Cuidao. Pues Joder! esta Deixa'm cosa estar, ha escupido cony. un arma. Buah, porto vermell més rato aquí. Va, ha agafat una Necesito caixa, algo per si de enseguida. cas. Un carmel que encara no ha agafat ningú. Que no sé, m'estic cuidant una Vinga, miqueta. t'ha tocat una puta merda, no? No sé què és això. De momento me voy a Una llevar esto. M14. Ah, bueno, no està Que no mal. està mal, tio, si és la ¿Qué puta sabes de primera la arma que niña et compres en el ¿Está atrapada en algun lugar? Bueno, algo és algo. Ja, millor que la pistola. Podem anar... Buah, és que no sé quin millor que anar, és veritat. De los antiguos. Podem fer voltes per aquí. Si anem a la mateixa direcció, millor que millor, Fer voltes aquí, tio, ho veig un... Què li passa a aquesta arma que no necessita recargar? Si estic gastant la munició... Perquè estàs... Sí, estàs gastant la munició de la recarga, és un cicle. Ah, hòstia, què Sí, dius? darrere. Hòstia, que està guapíssim, això. Vas a escapar. Sí, va de putis. Vale, ai! No estoy de humor para esta mierda. Exacte, no estoy de humor para esta mierda. Bueno, està guapíssim fins que m'he gastat tota la munició ja. Parece que al menos tengo M'ha una tocat una potencia TTG, bueno. decente. Passable. M'ha tocat algú. Ah, Zombie Blood. No l'agafé... L'agafes tu. Bueno, és que no em serveix de res. Si vols agafar-lo, jo ho sé. Suposo que sí. Ah! No! Ai! Joder, em toquen armes de merda, tio. Tendrán nada que hacer. Totalment. Eso activa, aumenta el tiempo del sangramiento. No, Osito, ¿por qué es tan llec, tío? Y no fa el soroll. ¿Pero por qué? Ei, i no té orelles, Ayudarme, por favor. Hay un modo No té de les abrir la orelles, puerta. tio. Buah, tinc merdi armes, tío. Casi lo consigue. Dijo
que tenéis que seguir los pasos. Ens quedem aquí o què? Vale. Buah, tio, jo tinc d'obrir, Obro. Per què? Perquè m'han vingut per diversos costats i no me la volia jugar. Bueno, va, anem. Quedem-nos on l'altre dia. No? Què fas aquí? Volia fer un headshot. I morir, i arriscar-me allà. Vale, quedem-nos aquí. Aquí almenys podrem... A simple vista, què és això? És un zombie blood, bàsicament. t'ignoren. Aquest és el millor. Sí. Està molt bé aquest, a mi em conteix bastant. Què fas allà? Que m'he tirat el zombie blood aquest. Es culpa Cuidado, tuya, vengan, alemán. por favor. Tú lo empezaste todo. Sí, no, sí, ja. És que la mateixa animació. Però cobreix bé l'altra banda, tio. Bueno, ja cobreixo jo allà, pues. No, és que m'he ficat fatal, tio. Sí, ens hem de ficar aquí. Joder. Ja, estava fent el gilipolles. Vale. On està el xicle aquí, xicle? Que ara tinc un xicle que no em va gaire bé ara. Buah, però aquest està molt xatat, el del El simple zombie vista, blood. nice. Aquí sí, el simple vista de conya. A més, justament quan te'l tires, o sigui, no t'ignoren, però sí que el mal que et fan, com que l'ignores. Ah, vale, hòstia, que guapo. I vaig reveure el vídeo un altre cop en el d'Origins anterior. Parece que Richtofen Sí, el que vam Em, morir quan vaig dir que- estrepitosament. Sí, aquell, no? Sí, el que deia que tenia Zombie Blood, que li vaig dir, he donat a l'1. És que no tenia el simple vista, o sigui, tenia una altra cosa diferent i per alguna raó vaig pensar que tenia aquest. O sigui, vaig patinar com una casa. Sí, això quan vam morir. Sí, quan Hòstia, estàvem... tio, m'ha donat 3 cops de cop. Joder, macho. Ja em rebajas, però bueno, no és el moment de dir-ho. Bueno, va. Buah, cuidado, Me no quedan sé si muchos el maté. Venga. Buah, boníssim. Buah, que puto amo. Coge. Agafa. No, merda, m'han tombat. Vale, apropa't aquí. Apropa't. Voy. Vale, em sembla que queden pocs zombis. Vale, anem a buscar caixa. Buah, no sé ni on hi ha Jo caixa. tampoc. Imagino que per aquí hi ha d'haver. Has trobat? No. Sí, estic anant a l'inici. Ah, el maldito barro me frena. És igual. Ai, que em tombat. Va, treu-me la M14, tio. Una bona. És igual, jo no necessito res. Ah, puta. Quina és, aquesta? Ei, per què cony m'he frenat? Tio. Matem a l'últim o vols que obrim i anem a partir tant? Anem a partir tant millor, va. Home, sí, no ens arrisquem Sí, gaire. és que ens tornarà a passar el mateix i si ens apareix el gilipolles aquell, doncs almenys. No el matis. Creus que amb Em una sembla que granada està- puc deixar coix? No crec. Ai. L'he tirat Què molt farem? lluny, o sigui, ho pots veure en el vídeo, està gravat. Sí. Vale, ens quedem aquí una mica més Ja i veràs. deixem un cos després. Aquí està bastant bé. Amb la RPK que tinc, tu quina tens? Jo tinc una que és com una... Bueno, un fusil d'asalto. Quédate muerto esta vez. Procurés-me bé que no vingui, Sí, no? tranqui. Tranqui, i ara me'n vaig. Sí, bueno, no, el que em preocupa no és que te'n vagis, és que et moris. Joder, Es gràcies que per me lo confiar. ponéis a huevo. Bueno, confies més en la meva lleialtat que en les meves habilitats, està bé. Sí, tio, sí, és veritat, totalment. Però Jo, no hauries de això, confiar sí. ni en una ni en l'altra, Ninguna, no, zero. Esto está chupado. Per dos. Vale, voy ahora. Y un insta-kill. Oh, què dius? Oh, Poderío ¿Estas 2. pociones mágicas también son cosa tuya, alemán? Com diu? vale, anem amb cuidado, no ens confiem. Al suelo de una vez. Oh, merda, era l'últim. Ja hem acabat la ronda? Joder, que ràpid. Sí, era l'últim. Aquell. Bueno, pues no sé, molta pasta, però... Sí, no estem fent res. Després, és que encara no tenim problemes. Almenys jo no tinc problemes. Bueno, problemes venen quan menys t'ho esperes, També és veritat. Xaval, portem els mateixos headshots, nice.
sempre m'agrada competir a zombis. Voler. Xaval. Ai, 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 no, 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 no. Ajudar, si vols ajudar, ho dius. No, no, tranqui, tranqui. És que he recargat en el moment equivocat. Tenia un huevo de bales, però em volia assegurar que hi hagués Munició. de més. Sí, no sé. Hòstia, cuidao, cuidao, Merci cuidao. per avisar-nos. Cuidado, Oye, que va. potser se't cola algun. Vale, Zombie Blood. Hi ha una nuke, tio, però és que... Uf, si l'agafem passem de ronda. Suda, suda, no ho pensis. No, tio, vaya putada. Va, podem fer una altra, no tenim gaire problema aquí dintre, Tio, És un molt bon ens lloc. trobem al Panzer i no estem preparats amb el Titan i amb les armes que tenim és que ens destruirà. tens raó. Ens destruirà. Anem. O sigui, és que ja ens convé més, o sigui, aguantarem més si ens quedem aquí, imagina't. No, avancem una miqueta aquesta ronda i anem. Tenim Vamos con un caixa, tiempo limitado para Compre caixa. abastecernos. Sí, mira, tenim rebajas. Ah, vale, hòstia. Però... Com que no sona el... No ara. Máquina de disparar. És igual, suda. Ah, bueno. Què hi farem? Quan vulguis podem obrir. Hòstia, tens 15.000 de pasta, Bueno. cabron. Eh que sí, tio? Estic currat. Por el Estic marine fent una headshot, equivocado. xaval, que no t'ho creus. Xaval! Et porto 20! Yeah! He practicat la meva punteria amb el Valorant. Creo que el alemán está a punto de acercarse mucho a sus Ja m'estàs colegas jugant zombies. ahí, tio, i mare de Déu. A mi no em va... Estic Vale, deixem un, no el matis, que aquest Vale, és vale, l'últim. anem. Va, obre. Anem. Jo obro. Sí, que sí. Soc un puto burgès, tio. Ara apareixerà el Panzer o com va la cosa? La excavación No sé. está ahí delante. Ara ho veurem. Veremos una mayor cantidad de zombies. Sembla que no, no? Oh, ah! Què? Pues- Què dius? Hòstia, buf, i quasi Ah! em tira el ganxo, Vaig corrent a... Vale, necessito ajuda. Voy, t'ajudo. Buah, em pillarà el ganxo i ja veuràs tu. Buf, he tingut d'obrir una porta que no sé ni a on em condueix, ni on estic, ni res. Buah. Vale, Vale. hem de matar-lo. Bueno, ens va bé que ens aparegui ara. Vaig activant l'electricitat o com ho faig? Ai, merda, pensava que no em seguia. No, jo no activaria res, primer el mataria, tio. O... El Panzer. Sí. Pensa que tenim només un... Oh, tinc el... Què es tarda en fer l'electricitat? Més o menys, tu saps? Jo que sé, uns 20 segons. Si vols el distrec, puc distreure'l. Perquè no, és que tinc el simple vista i tu també. Podem fer-lo sense que ens molestin els zombis, o què? El què vols dir? Dic jo. Però el Ah, simplista simplement... Hòstia, no! Uf, quasi el braç del mig. Jo diria que el simplista només t'augmenta la velocitat de regenerat. Ai! No. Merda, tio, l'he liat, Tio. l'he liat. M'he anat cap a on no tenia de... No sé on estic. És un zombie blot al simple vista, tio. Ai! Ai! Venga. Ai! Ja està. El tenim. Sí, de fet, vinga, va. Vale, porto una Esto amiguet, funciona como un chaleco antibalas Sí, o on algo està, así. Aquí. No el veig. Tranqui, que està venint, no tinguis pressa. Hòstia, ja el veig. Vigila, amb el ganxo. Ja està. Vale, no ens apropem. És millor córrer. Merda, m'està cremant. Corre. És millor córrer d'ell i ja està. I anar-li disparant, a poc a poc. Sobretot no matis el zombi. El zombi, vamos. El zombi està en flames, Hòstia, buah, doncs no ens apropem massa al Panzer que... Si anem donant voltes per aquí, el tenim liat, Ui, merda, li he donat un cop al zombi. No, però no te l'emportis, tonto. Tio. Joder. Jo només, Feu estratègies per sobreviure i tu les lies. jo només estic corrent per la meva vida. He obert 50.000 portes per escapar-me del tio aquest. Sí, cony, però... La gràcia és fer alguna que vagi bé. Per sobreviure... No, merda, l'he matat sense voler, tio. El zombi de merda, pesado. Mira, tio, és que li estic fent una trola, xaval.
Podries ajudar una mica. Sí, jo estic disparant. A polla, estàs en un altre planeta diferent. Et veig. Vale, tio, hi ha dos cargadors. Però estigues lluny, Ui. estigues lluny seu. Joder, no s'ha mort, tio, li he buidat 3 cargadors i ara m'ha cremat. Merda. I tenim poques bales. Oh! Uf. Bueno, no sé cap a on estic anant, tio. He acabado de hablar contigo. Uah, la que s'està liant darrere meu. L'has matat o no? No. Merda! Hòstia, tinc el robot aquí. Ui. Ai. Buah, i jo he de fugir tant com puc, no sé què fer. ¡Todos a cubierto! No, merda, estic atrapat. Merda! M'ha donat 3 cops amb el titan, no ho entenc. Buah, doncs tens un problema, Problema dels grossos. Vale, estic a la sala Joder, vaya merda. Vale, on estàs tu? No sé què faré. Estic enmig del terra, tio. Em sembla que estic en el 3, on el titan. Vale, trigaré a venir perquè estic al principi, o sigui, a la sala Al 4, inicial, més ben dit. però... Joder, no Hòstia! arribaràs. No, tio, Ai, que m'he trobat el panzer de cara. És igual, tu sobreviu. I ja reviuré. Ai. Ai! No, tio! No. Però per què se m'ha ficat pel mig, tio? Que mal. Oh. Jolín. Ah! Què hi farem? El zombi s'ha ficat pel mig. Ah, no en redimim d'aquest mapa, tio. És No, impossible. tio, em sembla que haurem de provar un altre, Buf, que mal, tio. Aquest mapa és xunguíssim. Bueno, la pròxima vegada anirem No. més apresos. Però és que, tio, no es mor mai. O sigui, jo crec que no li afecten les bales. No, això és veritat, no es moria Li he mai. buidat 50 cargadors, tio. Però, No sé. però tio, és que t'estaves movent com una mosca quan la intentes matar, saps? Per tot arreu, allà, no sense moure't estratègicament. Bueno, jo intentava escapar-me, o sigui, vamos, si he obert mig mapa per Coño. escapar-me d'ell. Però, que sí, però el plan és matar-lo o no escapar? Ja, bueno, però no sé. Tampoc volia que m'agafés amb el braç i perquè llavors és una mort instantània. Però bueno, no sé. Sí, això és veritat. Aviam, ha estat guai la partida, el que passa que, jo què sé, ens hem d'aprendre una miqueta l'estratègia i jo què sé. Ho hem I que ens intentat, toqui ho una hem rayitos, intentat. tio. Amb una rayitos és tan fàcil de matar-lo que dona gust. Ja. I a més aquí està la Rayito 2, Sí, també. que és de 3 ràfegues i va més bé encara. Sí, també, tot i que m'agrada més la primera, però bueno. És més maca, més xula. Bueno, gent, En fi, pues fins al pròxim vídeo, que heu disfrutat i no ho crec. salutacions a tots. Si arribem a 10.000 likes repetim Exacte. i bueno, Si arribem a 10.000 likes, guanyem el mapa. exacte. I ens fem... Vamos. Si arribem a 10.000 likes som feliços. Exacte. Som feliços amb poc, Vinga. ens conformem amb poc. Bueno, A disfrutar i fins al següent vídeo. adeu.